mecanisme molt antic que es va crear per combatre l'atac d'avorriment suprem en cas d'alarma extrema, com avui. Després aquí en lletra petita diu, per activar-ho cal pronunciar les següents paraules. 1, 2, 3, imaginació express. Sí? Entesos? Express! No! Eustàquia! Eustàquia! Deixa de menjar! Llegiu! Ja estàs bloc o què? Eustàquia! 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 Espera, que et faré la revisió! Eustàquia! Estàs loca! Loca, Eustàquia! Eustàquia, vine! A veure, ensenya'm l'ala! Decoro, presidente mocoso, aunque se le haya quedado la mano enganchada a la cara, dado que es usted un moco. Muchas gracias. No! Sí, te has quedado pegada a mí. No! Farem un partit conjunt! Sí. No! L'Alba balla amb els dofins. Està funcionant, però encara necessitem més imaginació. Continuem amb el protocol? Sí? Continuem. Suma d'història realitzada amb èxit. Resultant, un got de lluna. Material, aigua. Un plec de paper. Un avi. La muntanya de Collserola. Un xiclet. Manobres de les obres ocupin les seves posicions. Sempre jugant. Tothom diu que està esperant.